El Consell Comarcal de la Selva ha presentat el Centre d'Interpretació del Vescomtat de Cabrera, al Castell de Montsoriu. Es tracta d'un projecte que permet que el públic s'endinsi a la història d'aquest vescomtat com a organització política i territorial a partir de la descoberta del territori i els seus elements patrimonials. I és que el projecte, tot i que ha estat liderat pel Consell Comarcal des de 2017, compta amb la coordinació i col·laboració de 13 municipis de la comarca. En aquest sentit, el president del Consell Comarcal de la Selva, Salvador Balliu, assegura que aquest centre ha d'incentivar que el visitant vulgui conèixer totes aquelles poblacions que formen part del vescomtat. Però el que es vol donar ara és, d'una banda, donar a conèixer el llegat del patrimoni comú que volem compartir i que hem de ser capaços de transmetre a tots els pobles de la selva, i per l'altra és atraure nous visitants d'un turisme cultural que sumin el desenvolupament d'aquest castell i sobretot que beneficin doncs, a la comarca. Dit això, aquí el que s'intenta i el que heu pogut veure doncs, amb aquest centre d'interpretació és que cada vegada doncs, hi hagi més doncs, visitants i que també, per l'altra banda, que benefici els diferents pobles. Aquest castell, com he dit, és propietat del Consell Comarcal, però també ha de ser de tots els pobles. I això doncs, és el que s'intenta a partir d'ara, de que la gent no es quedi aquí, que visiti doncs, les altres poblacions a través d'aquest centre interpretatiu i que se'ls doni doncs, informació des d'aquí. En aquest sentit, s'han senyalitzat 38 elements patrimonials i 5 rutes d'autodescoberta. També s'han produït 10 recreacions virtuals de 10 elements patrimonials vinculats a fets històrics i personatges destacats del Vescomtat de Cabrera i s'ha construït el centre d'interpretació que es troba al mateix Castell de Montsoriu. A més, també s'està creant un segon centre de divulgació i investigació de la batllia de Montsoriu, el MEMGA d'Arbúcies. Tota la informació es pot trobar al nou portal web www.larutadelscabrera.cat. El president del patronat del Castell de Montsoriu, Pere Garriga, ha fet una crida al sector privat perquè s'impliqui en el projecte amb la creació de producte cultural i turístic per tal de garantir l'èxit de la iniciativa. La creació d'un producte cultural turístic, o turístic cultural, que ho volem fer perquè no es pot fer d'altra manera, conjuntament el sector públic i el sector privat, perquè si ho fem només el sector públic ens equivocarem al 100%. O som capaços d'incorporar el sector privat en el tema del Vescomtat de Cabrera, o aquest projecte naixerà coix i possiblement no s'acabarà desenvolupant. Per tant, estem treballant d'una forma molt ferma perquè el sector públic i el sector privat ens trobem, ens coneixem i puguem treballar conjunts a desenvolupar-ho. Les obres al Castell de Montsoriu van començar l'any 1995 i des de l'any 2011 és visitable pel públic.